amb esquerra ho curta, final, no, 75, dreta ho curta, tope, acaba redant, 75, i atenció, dreta ho curta, no interior, ho curta, no interior, 100, esquerra ho més curta, per dreta ho curta, per esquerra ho curta. Acaba resant, amb dreta u tope, 100 vistos, acaba resant, bota molt, 150, dreta, hòstia, dreta u curta, per esquerra u curta, mica llarga, acaba resant amb dreta u curta, per esquerra u més, mica llarga, u curta per u més, 75, dreta u curta, amb ojo resant frenant, xicant. Yeah.